Avui caminarem al voltant de la Sèquia a la zona de Sallent, que és el segon poble que creua la Sèquia. Què farem? Doncs començarem al centre del poble, un poble amb un fort passat industrial, i caminarem cap al barri de la Rampinya. Allà ens esperarà l'Esteve Padullers, un gran coneixedor del poble que ens ensenyarà la mina de Rocaus, un antic tram per on passava la Sèquia i per on avui dia ja no hi passa. Després anirem a veure alguns dels aqüeductes més importants i acabarem anant al Mas de la Sala, que és un dels restaurants que tenim propers a la Sèquia, on fan un postre molt lligat amb aquest canal. Bon dia, Clara. Ei, bon dia. Què tal? Molt bé. Tot bé? Tot bé. Som a Sallent avui, per on comencem? Doncs estem aquí al costat del Pont Vell i res, estem a la plaça de 9 d'abril, començarem des del centre del poble, perquè així si algú es vol animar a fer aquesta caminada la pot tornar a fer, i ens enfilem cap a la Rampinya, que és on tenim la Sèquia, i anirem a fer una volta com l'altre dia. Molt bé, perfecte. Som-hi, doncs. Vinga. Molt bé, doncs aquí tenim Cal València. Aita, i aquí tenim l'Esteve. Bon dia. Bon dia. Què tal? Bé. Bon dia. Se'l saluda, bona hora. Doncs res, estem aquí a Cal València. Aquesta era una antiga casa del sequiaire, que, per sort la vam poder recuperar i aviam si algun dia hi podem fer algun centre. Ara el que farem és anar a caminar cap a la Sèquia. Perfecte. Doncs som-hi. Apa, anem. Això és el torrent de l'Oller, és un lloc important perquè aquí encara hi tenim un vagant, aquestes sortides que es dona a l'aigua de la Sèquia per netejar-la. Antigament, al principi de tot de l'obra, aquests llocs eren bàsics. Al capdavall d'aquest torrent hi havia el molí, un dels molins del bisbe, que era una font d'ingressos important, i això és una de les coses que va motivar el famós conflicte entre el bisbe de Vic i la ciutat de Manresa, perquè si de principi havia donat la seva autorització al bisbe per passar per les seves terres, de seguida es va donar que els estius el Llobregat va d'aquella manera, ja ho sabem, i no li quedava aigua per moldre el gran als seus molins, i per tant això va ser una de les coses que va motivar el conflicte. Una altra va ser la jurisdicció. Feia relativament poc, el bisbat de Vic havia pagat en el rei 20.000 sous del moment, que eren molts calés, per tenir la plena jurisdicció. La propietat de la Sèquia posava en entredit aquesta propietat. Aquí, de fet, era on som ara, aquí en el pont aquest, que és un pont d'esquena d'ase, del torrent de l'Oller, antigament de les Ulleres, era al final d'aquest túnel que visitarem, que aquí, a partir d'aquí, la Sèquia tornava a anar oberta. Estem aquí a la mina de Rocaus. Fantàstica, La vas arreglar tu, que sí? Bueno, és molt, això d'arreglar. La vaig netejar i prou, Sí, això és clar, amb els anys d'ús i després de desús, havia quedat molt abandonat tot aquest tram. És la història de molts trams de la Sèquia, també, que, esclar, s'ha canviat el traçat aquest en dues vegades, ja ho hem vist a dalt. Per l'ús es colmata a poc a poquet de llots i això, actualment s'ha de netejar sovint, i aquest doncs havia passat una mica això. Tota aquesta entrada era plena de runa, perquè la gent havia anat aprofitant aquest esvoranc i a dintre també. Hi havia tot el fang de molts anys de passar-hi a la Sèquia i una mica de la runa d'abandonament. Va ser una feina d'aquelles que es fan de jove, que després costa de tornar-ho a fer. Però és una obra fantàstica, és una obra que això, si fóssim un país normal, fora una joia. Una obra original del 14, es veu la manera de construir perfectament, es veu la forma de les canyes de l'encofrat, es veuen els pous de sortida per on treien la terra, l'enllosat perfecte encara del sol, vol dir, és visitable en tot moment.
Bé, i per què ens deies que van sodorrar? Per què hi havia aquesta mina construïda aquí al mig, si no hi ha cap turó ni cap muntanya aquí dalt? Com solen dir els polítics. M'agrada que em facis aquesta pregunta. És lògic de preguntar-ho perquè clar, aquí no s'ha de salvar cap turó, cap muntanya, res. Per una altra banda hem vist que sí que hi ha grava, és un terreny una mica complicat per fer-hi passar aigua, però fent unes bones parets laterals no hi hauria hagut prou. Això es converteix en una mina, en un túnel, de fet, perquè estem parlant d'un moment en què el pont de Sallent no estava fet. 1372 s'acaba de fer el pont. Vol dir, estem en el primitiu eix del Llobregat. Això era el que diríem la carretera del moment, el camí ral. Els camins rals, poca broma. No es podien en cap moment ni desviar, ni fer-hi cap mena d'actuació que els fes més estrets, ni més amples. Es havien de conservar el seu traçat íntegre. Per tant, això és el que respecta a aquest túnel. Quan hi entrem veureu que és sinuós, es podia haver fet, som en un lloc pla, es podia haver fet ben recte, no, es conserva exactament el traçat del camí antic, i aquest és el seu sentit. Bueno, doncs anem a visitar-la, no? Tot d'ull. Estem a l'aqueducte de Conangle. Aquest aqueducte passa per sobre la riera de Conangle, que és la riera que separa Sallent de Balsareny. És un dels aqueductes més llargs de la Sèquia, fa més de 100 metres i fa 13 metres d'alçada. I bé, és un dels monuments arquitectònics, una de les joies arquitectòniques de la Sèquia. Doncs aquí és per on entra la Sèquia dins de l'aqueducte, tot i que des de fa uns anys l'aigua no entra realment a l'aqueducte, sinó que es va construir un sifó al costat, que és per on passa l'aigua. L'aqueducte segueix podent passar caminant, però l'aigua ja no passa per dintre. I veiem també un petit sobreeixidor, que sempre els trobem abans dels aqueductes, per si la Sèquia vingués molt plena, doncs part de l'aigua es desviaria per aquí. Ens trobem a l'aqueducte del Vilar, un dels aqueductes més grans també que hi ha aquí al terme de Sallent. En aquest cas, ja no fa la seva funció, que és fer passar l'aigua d'un cantó a l'altre. Als anys 60 hi van haver unes subsidències, va baixar 1 metre més o menys, i així, i ja no suportava, tenia moltes pèrdues, i no suportava el pas de l'aigua. Ara l'aigua passa per aquest sifó que tenim aquí sota, i l'aqueducte està allà. Tampoc s'hi pot passar a peu ni res, està en bastant mal estat. L'aqueducte del Mas de les Coves, que té un arc només, aquest, és molt petitó, i va parar a la mina del Mas de les Coves, que ara veurem també. Estem al mig d'una roureda, una de les poques rouredes que hi ha per la zona, i és probablement un dels llocs més macos de veure i més agraïts de la Sèquia. Veiem la mina del Mas de les Coves, que és una mina de 321 metres de llarg, i és de les mines que van construir, quan es va construir la Sèquia, més importants, perquè, bé, imaginem-nos, no? Quan feien tot a pic i pala, van arribar aquí, hi havia un turó bastant gran i havien de salvar-ho com fos. I van anar excavant fins a aconseguir foradar aquests 320 metres perquè pogués passar l'aigua pel mig. Hola. Bon dia. Bon dia, nani. Què tal? Veig que aprofites per venir en bici. I tant, sempre que puc. Molt bé, i què significa la Sèquia per tu, ja que vius i treballes aquí molt a prop? Ostres, per mi significa moltíssim. El nostre cognom és Sala, la Sèquia passa pel tram de la Sala, un dels trams és la Sala, que era la finca propietat de la família Sala, ara ja no ho és, però totes les arrels hi són. Però és que a part del sentiment particular de família, és que considerem que la Sèquia
és molt transversal el Bages, no? Uneix tot el territori, de Balsareny fins a Manresa, però és que, a més, al llarg dels anys dona aigua a Sant Mateu, a la banda de Capellà, està articulant tot el territori, no? I, a més, amb una varietat de funcions econòmiques, no? Aigua pel consum humà, aigua per regadiu, tota l'horta de Manresa, del Poal, de Viladordis, tot això és gràcies a l'aigua de la séquia i, per tant, considerem que és fantàstic. I, a més, ara, en els últims anys, s'està convertint en un atractiu turístic de primer ordre. I, a més, per demostrar el sentiment que tenim envers a la séquia, al Mas de la Sala, que és el restaurant que tenim, hotel-restaurant, hem creat uns postres en honor a la séquia, que li diem els postres de la séquia, que si voleu us convidem a veure com el muntem i com l'hem articulat i el proveu, aviam què tal. Doncs molt bé, sembla perfecta aquesta invitació que ens fas. I tant. Ara ja serà l'hora de dinar, ja vindrà de gust. Ens hi podem acostar, doncs. Ja hi podem anar-hi. Molt bé, som-hi, doncs. Hem arribat a la Corbatera, és una zona humida, passa just pel costat del Llobregat, que el tindríem aquí a l'altra banda d'aquests arbres. El nom l'agafa d'un antic meandre que passava per aquí del riu Llobregat, que va quedar aïllat i ha quedat aquesta petita bassa. Ara passa una mica més enllà el riu. I és una zona molt, molt bona per venir a observar les aus migratòries que paren aquí en diverses estades.